No poden contactar. Va, doncs, gràcies. No s'hi posen de moment, que si al llarg del dia poden parlar ja ens ho diran. No s'hi posen? No. És increïble. Bueno, no tenir coses més importants. Quins collons. Bueno, això, val? Ja et direm. Sí, ni s'hi posen al telèfon. Exacte. Molt bé. Vinga, fins ara.